comencem la presentació d'un llibre que és un llibre important. Aquí ara som els que som, o sou les que sou, per ser més precís, però aquest és el llibre de poesia més important que s'ha publicat en llengua catalana. Comencem dient-ho així de clar, perquè les coses, si es diuen amb claredat i contundència, s'entenen millor. És un llibre extraordinari, és un llibre molt important. La Laia, com sabeu, probablement tots els que sou aquí, va guanyar el Premi Ventura Ametller el 2019, amb un llibre que s'assembla molt externament a aquest, que és L'arquitecte. S'assembla també fins i tot en la dimensió, en el nombre de... en el volum del conjunt dels textos. Però són llibres molt diferents. L'arquitecte és una obra ambiciosa que ens confronta d'una manera valenta, incisiva, enlluernadora, amb la construcció del jo i de l'altre. El reconeixement en qui som i de l'experiència des del desig i el rebuig de l'alteritat que alhora ens acull, ens conforma i ens trasbalsa. Viure és, evidentment, existir, és desplegar la nostra vida a través del temps, però requereix primer la conformació del jo, qui ets davant dels altres i com construeixes aquest vincle amb els altres, que d'una banda genera una tensió, una atracció, un rebuig, però al mateix temps, diguem-ne, té una naturalesa constructora de nosaltres mateixos. No ens construïm a través dels altres, perquè ens hi reconeixem, perquè ens en distingim, perquè afirmem el que som a través del contrast, del diàleg amb la realitat que ens envolta, d'una manera molt singular, una realitat humana. Ara la Laia ens sorprèn dins la mateixa excel·lent col·lecció, perquè realment la Laia ha tingut la sort de publicar en una col·lecció excepcional, molt, molt important. N'hi ha prou de veure la llista dels autors, queda aclaparat quan veus la llista dels autors que l'acompanyen a aquesta col·lecció, que són primeres figures de la literatura universal. I té aquest llibre, altres plagues, un pròleg que resulta il·luminador, que ens ajuda a posar-nos. Un llibre de poesia és com una, i ara farem aquest joc, no? És com una pintura, no? Que evidentment la pots interpretar i t'interpel·la i et qüestiona i sents la necessitat d'esbrinar, de desxifrar, d'interactuar amb aquesta obra, però evidentment hi ha un impacte estètic, hi ha un impacte que va més enllà del que el raonament ens pot aportar. Nosaltres ens afirmem racionals i intentem ser-ho per conviure, per organitzar-nos la pròpia vida i la dels altres, tot com vivint-hi, però aquesta racionalitat, però que ho sabem, té un matís molt, molt absolut, que és el de les emocions, el de les intuïcions, que va molt més enllà del que seria formulable de manera estrictament racional. Aquí el que tenim és un... Ho dic perquè a vegades dius, home, la poesia...
poesia s'ha d'introduir, s'ha de prologar, s'ha n'ha de parlar com jo ara estic fent. Bé, en tot cas, si més no, està bé que s'acompanyi. Més que no pas, diguem-ne, que s'esquarteri, no? Per trobar-hi, en fi, el nombre de síl·labes de cada vers. I jo sóc més del parer d'acompanyar la lectura de la poesia, d'ajudar el lector o la lectora a orientar-se en aquell bosc, no? de paraules i d'imatges. I això també ho fa, en aquest cas, un text, que és un text molt interessant, de Lex Mates. Ella, en aquest text, ens diu, denuncia, que estem envoltats de plagues. Diu, estem envoltats de plagues que empetiteixen els nostres espais de llibertat. Es refereix, clar, parlem de plagues, és una mica inevitable també, en aquest cas, a la pandèmia. Una pandèmia que va renovar la nostra experiència de la vulnerabilitat. Nosaltres ens afanyem a viure, a ser, sense supeditar el que fem i el que som, a circumstàncies imprevistes que poden esfondrar el camí per on travessem, no? per on camí per on avancem, no? I que sempre hi són. Les circumstàncies es poden produir molt més enllà del que no l'havia voluntat. I tanmateix, diguem-ne, nosaltres hem de viure sense fer d'aquesta vulnerabilitat, d'aquesta intempèrie en què en definitiva es desenvolupa la nostra vida, siguem-ne o no siguem conscients, nosaltres necessitem una serenor, no? un confort, una certesa, una seguretat, perquè si no viuríem com ho van fer fa 10.000 anys els habitants d'aquestes terres, no? Sempre pendents que un animal ferotge els ataqués o que un altre humà hi combatés per adquirir el domini d'una terra, d'una aigua, d'un menjar. La nostra vida, la construcció de la ciutat, la construcció d'espais que ens donen seguretat, diguem-ne, mitiga aquesta percepció de vulnerabilitat, però la vulnerabilitat hi és sempre, hi és sempre. I és cert que plagues com la, diguem-ne, de la Covid, o el SARS-CoV, doncs, ens posa tots davant del mirall i tu, que aquí, d'un dia per l'altre, una persona es mor per un virus que és invisible als nostres ulls. No? Aquí, evidentment, el text de l'Àlex Mates ens parla d'aquesta vulnerabilitat, d'aquesta plaga, d'aquestes plagues, però també ens remet a altres plagues, com l'especulació, el militarisme, l'espoliació del medi, la incomunicació. La tecnologia pot arribar a ser una plaga en la mesura que, diguem-ne, que impedeix que la relació humana es manifesti i es realitzi de forma completa. Mates ens explica la veu de les altres plagues, s'erigeix contra aquestes intempèries i desafia el risc de l'emmudiment. Es tracta d'una veu sensible, la de la Laia, si segur que ja la coneixeu prou, perquè tot això no surt perquè quan ho dic, una veu sensible i solidària, que en aquest cas dialoga amb la tradició artística de la modernitat. Sabeu que ella és una persona apassionada i experta en el món de l'art, i això l'ajuda en la construcció, en la concepció d'aquest llibre. Aquí trobem Robert Smithson, Cristina Iglesias, Jackson Pollock, Rothko, Kandinsky, sobretot segurament Kandinsky. Hi ha un diàleg amb l'art, amb la pintura. No és un fet excepcional, però tampoc no és un fet habitual. A veure si ens explicàs.
és la primera persona que escriu poesia, diguem-ne, en diàleg amb obres d'art. Hi ha un clàssic que és a la pintura d'Alberti, de Rafael Alberti, no? Però algun dels seus pintors, com és Pollock, doncs, va ser objecte d'un llibre de Màrius Sampere, homenatge a Pollock. No? I sempre és un fet estimulant, diguem-ne, el poeta o la poeta pot tenir la tentació de, diguem-ne, d'endinsar-se com un cargol dins d'ella mateixa i d'establir sense voler-ho un mur contra el qual el lector insistentment pot lluitar sense sortir-se'n. El fet que hi hagi un diàleg que construeixi, que estableixi l'autora amb un món exterior que fa de pont amb el dels altres, resulta clau. Resulta clau perquè una obra literària de tipus poètic transcendeixi. Això us ho puc ben garantir i assegurar. La gent potser no sempre és prou conscient, però és així. Sobretot quan surts a fora. Laia, quan llegis un llibre, un poema o un text que tu escrius sobre Pollock, als Estats Units o en altres llocs, la gent tindrà una porta a partir de la qual entra la teva poesia que altrament difícilment tindria. I això passa en el camp de la pintura, passa en el camp de la història, passa en el camp de la cultura en caràcter general. Construir ponts amb els altres és una manera d'eixamplar l'obra literària i de fer-la més permeable a la mirada dels altres. I això ho fa, i ho fa de manera magnífica en aquest llibre, la Laia. En la mesura que anem avançant per les pàgines d'altres plagues, constatem com, sense trencar del tot amb el llenguatge del seu primer llibre, i la reconeixem, Laia aposta més clarament per l'abstracció, la contenció i l'atenció del vers. Per això deia que és el millor llibre d'aquest any, perquè és un llibre que està, que pràcticament no es pot dir que en cap moment que hi s'obri res. Tot està molt ajustat, tot està molt tens, com ha de ser. Un llibre de poesia no és una novel·la. Cada paraula ja ha de ser indispensable. I en aquest llibre això succeeix. És una poesia que no és descriptiva. No és una poesia, diguem-ne, que ens descrigui, que ens mostri coses, i no davant d'un quadre no comença a explicar-nos quin color és, aquest. No ens fa la descripció de l'obra, no ens fa la descripció d'allò que ella veu a través de la mirada literària, sinó que, de fet, ella es fonamenta molt més amb la intuïció. Juguem amb això que jo us deia abans, d'una banda el fet de construir ponts a través de la pintura en relació amb l'altra, però de l'altra, en la mesura que tu jugues amb la intuïció, estàs establint també una forma de pont amb l'altra, perquè jugues en un territori on la intuïció de l'altra i la teva poden confluir més netament que a través de l'experiència. L'autora, a més, la Laia, coneix el poder del misteri, del que no s'explicita. I, per exemple, diu, si et miro, penso en si mai trobarem un altre tipus de silenci. Juga amb el misteri. De què ens està parlant? No? Què és? De quina mena de silenci? Juga amb el misteri. Si miro, penso en si mai trobarem un altre tipus de silenci. I malgrat que Laia es recolzi sovint amb la secció, com he dit, això no li impedeix transmetre una emoció corporal. Per això deia que és un llibre excepcional, és un llibre, és un gran llibre, molt breu, però un gran llibre. Perquè, diguem-ne, és un llibre potent des del punt de vista del pensament, de la reflexió, de la densitat, del que hi neix i del que s'hi transmet, però, diguem-ne, no estem parlant, ara seré una mica cru, no estem parlant de l'Espriu, estem parlant d'una persona commoguda, que s'emociona i que, diguem-ne, des de la contenció, des de l'atenció, des
allò que fa que un poema no sigui una mera confessió, una mera expansió sentimental, doncs el lector o la lectora percep el batec intens que des del punt de vista de les emocions fa que aquesta obra tingui realment una gran altura. Ell escriu, per exemple, aquest fragment que és magnífic, diu: ja mai més n'hi ha hagut prou de desvesperar-te, de creuar aquí a tots els paratges per oblidar què ens fa ser així, el revers del que volíem, per desvestir-te de la pesta que dus dins. Ens l'he vist en els palmells que t'he posat sobre les galtes com dues llàgrimes, el dors de les paraules, en el teu plor, feta nova peça circular. No sento nostàlgia, sempre és el vent. Ell, a més, ens sorprèn, ja ho heu vist, amb un encert poètic indiscutible, quan en referir-se, quan parla de desvesperar-te, una paraula que resulta insòlita i que, en canvi, s'explica per ella mateixa. Ara no fa carrer de vegades, que diu unes paraules que la feina que tens per saber què és el que hi ha darrere. La gràcia del fet creatiu en poesia no és crear una paraula indescifrable, és crear una paraula que per ella mateixa s'explica. I quan dius desvesperar-te, tots podem intuir a què es refereix. També, per exemple, en referir-se al desamor, ella recorre el mot des nosaltres, que és una manera molt encertada també des del punt de vista lingüístic literari. Com he dit, altres plagues hi ha observació i reflexió. No és un llibre superficial, és un llibre dens, però és un llibre que per la seva tensió emotiva i per la seva qualitat literària no fatiga, ben al contrari. Hi ha, en contrast amb l'arquitecte, un punt més de lucidesa i de desolació. Aquí diu: continuem conreant la vida que ens colga. Creiem en arbres molt més alts, existim com fugen les guineus. Constates que els nostres buits s'assemblen i que l'existir des d'ara serà inventariar estepes. Hi ha la consciència en aquest llibre, la consciència dolorosa de la pèrdua. Busco la imatge que pretingui i he heretat la pèrdua. Enyores el que tens i no saps deixar de dir l'absència. Això, els que tenim una certa edat, sabem que és configurador del que som. Les absències que se'ns van clavant a la memòria. La poesia de Laia, a més, travessa llibres, travessa coneixements, pintures, ja ho he dit, geografies, que era la colònia, vides. De nit em llevo, em buido les butxaques i em quedo jo les pedres. Ara també somio que ploro. Descarnada i matèrica, escriu: som altres sediments orgànics. Però un vers com aquest, que podria dir una expressió més neutra, més freda, no? Tanmateix, en el poema, que som altres sediments orgànics, ens transmet intacta una emoció profunda. I el desig i l'anhel de l'altre, que trobàvem a l'arquitecte, persisteixen intensos, però sense ingenuïtats, sense ensucraments, com dos ulls que busquen ulls des d'una ruta al fons del bosc. O marxo sense saber si sabré tornar a trobar-te, o els dies s'assemblen a coses que deies i és de nit en tot el que no oblido. Aquest és un llibre més on la Laia alterna poemes amb prosa. Hi ha un conjunt de punts breus en prosa que fa la segona part en el
alguna cosa, perquè una presentació de poesia, sobretot el que ha de servir perquè sentim la veu de l'autora llegint els seus poemes i deixar-nos en vestir, capbussar-nos-hi. Però en tot cas sí que un últim punt és el fet del pressentiment de Déu en la bellesa de la natura. El pressentiment de Déu en la bellesa de la natura. Una manera diferent de concebre i de viure l'espiritualitat, no? Sempre des d'una vocació simbòlica, tot diu, he confós Déu amb un nenúfar, que és una imatge que des del punt de vista espiritual es remet, per tant, diguem-ne, no és una putada, és una manera de dir l'espiritualitat, aquesta pulsió de transcendència humana que recollim a través de la mirada en l'aspecte del punt de vista. Bé, en tot cas, queda clar que es tracta, com us deia, d'un petit llibre, que us ho dic molt seriosament, i que jo us convido a llegir-lo sense presses, a rellegir-lo, a tornar-hi i a guardar-lo, a desar-lo en un lloc on pugueu recuperar-lo sempre que us vingui de gust de tornar-vos a sentir a prop d'ella i a través d'ella per el vostre. No en les qualitats de la llum, però si et miro, penso en una planta d'aire, en fil de ser i l'anta terra, en les esferes, constantment, en si mai trobarem un altre tipus de silenci. Ens bellugàvem i eres tot ocell. Sonava Terri d'ahir, eren vius tots els homes de l'Havana i d'en peus les parets de Genoguay. Parlàvem de De Kooning, les balenes, i el que va deixar de tenir forma, just després. Va ser un matí, havies respirat un pesat. Aquells pantans que veus a terra són tot miralls.
Ja mai més n'hi ha hagut prou de desvesprar-te, de creuar quiets tots els paratges per oblidar què ens fa ser així, en revers del que volíem, per desvestir-te de la pesta que dus dins. Ens l'he vist en els palmells que t'he posat sobre les galtes com dues llàgrimes al dors de les paraules, en el teu flor fet nova peça circular. No sents nostàlgia, sempre és el bé. He de dir que sempre és el vent, és un verb de la meva mare. I vaig trobar. Estàvem a casa una nit i em va dir, tinc mal de cap. I li vaig dir, per què? No et trobes bé? I em va dir, no, sempre és el vent. I vaig trobar el mòbil corrent, no, no t'has de mòbil, sempre és el vent. I a partir d'aquí vaig escriure tot el poema. Sí, mama. És una cosa que faig molt, robar versos a la gent. Habitualment ho dic, eh? Cada dia reculls una pedra i la guardes a la butxaca. T'he sentit parlar tantes vegades també, com bufa la tramuntana i tot s'ho endú, i de com les pedres impedeixen que t'enlairi. Et contesto que sé que dius mentides. Sé que és perquè et fa por que vingui el llum, que bufi les dues primeres casetes de palla i per últim et descobreixi una cova. I malgrat tot, segueix bufant un vent glaçat als dits dels núvols de l'octubre. T'he deixat omplir les butxaques de pedres sabent que tu eres en lloc. I vivíem a tocar del naufragi sense bots ni una bomba mecànica per remolcar-nos a tu a mi i a les teves pedres. Resignada a evitar la plana al·luvial i sacrificar-me per bestioles que no volen viure. De nit, em llevo. Et buido les butxaques i em quedo jo a les pedres. Ara també somio que plou. Passaré de la part del mig, que són aquests... La part del mig, si us compreu el llibre, són tots quadres de Kandinsky. És... Bueno, la meva editora em va dir que em va pensar una mica, una mica. Però sí, vull dir, a mi el meu cap era, de vegades, quan fas alguna cosa tens molt clara que hi ha una part que és així, no ho pots canviar. I és una de les coses que no he canviat al llarg dels poemaris, que han sumat molt al llarg d'aquest temps, però aquesta part del mig sempre s'ha quedat igual, perquè tenia molt clara que havia de ser així. I ara sabia que em tancaria portes a l'hora d'intentar publicar o presentar un premi. Per altra banda, ho he tingut fàcil perquè tenia molt clar que volia que faci una revista editorial i que no volia provar premis així. Hi ha plantes tropicals mortes de fàstic. Les fem viure amb neons ultraviolats. L'estàtica de les làmpades la interromp la fricció dels teus genolls. Dius que hi falta líquid, però hi ha. Sí, que són els teus extrems tocats. Constates que els nostres buits s'assemblen i que l'existir des d'ara serà inventariar els teves. D'entre totes les absències, li crees la cola de cargols, els fas créixer dins d'una bombeta. Mentre reses, escric, perquè ens cal un ritual i només tenim concepte. El silenci, que ha pres la forma d'un glaciar i a sota hi som nosaltres. Un forat, el sostre d'aquest teixit hidràulic, un paladar de filtracions i massa pèrdua. Però s'alça un paisatge a les parets d'aquesta cova. Li has dibuixat perquè l'honor vacu ens ha empès a un piloto. Caldrà que passin milers d'anys
però algú descobrirà la cova i un nou tribus d'artròpode, endèmic d'aquell espai apocalíptic. És sec i respira per la pell. Potser per això mai em deixes abraçar. Em demanes si sé que els cargols roseguen ostres o que no puc controlar com rebrosquen les paraules en la llum dels altres. Feia dies que no et sentia la veu, però avui no deixes de parlar d'aquesta cova. N'has resseguit les arestes fins a dibuixar-la amb mapa. Un llenç de quedament com un Kandinsky sota terra. Has après estimant aquest espai de 3x4 i confons la llum amb un reflex de teu vent. Dius que em puc quedar si sé parlar amb el teu silenci i prometo no dir res. Aquí, en el fons, tenir fa que estigui el sol sigui un forat i la culpa aquell pírpim que mai s'acaba, que jo confonc amb l'horitzó. Ja no cal repassar l'actes d'anatomia buscant un edulcorant, potser l'estèvia, que et dissolgui els vidres de la sang si respires l'aire viciat d'aquesta bruta. Tenir fa tot això, si Déu s'ha ajupit i a l'úter i tens un cau de ser on abans hi havia animals vius. Si hem oblidat la fe. Si preserves pedres en formol per compensar el pes que arrossegues. Fa tant temps que som aquí, al fons d'aquesta cova, que els estels ens han fet roca forta i han passat a formar part de les parets. Cauen en forma d'estalactita. No recordo el cel, però veig el dol plegar-se sobre aquesta absència i ofego aquest desig meu nòmada. No parlo del nucli del Brooklyn Bridge. No dic que el meu cor sap córrer. Calla, perquè he fet una promesa. Recordo tots els individus que somio. Són com tu. No em miren mai i no puc saber si ploren. Els dies s'assemblen a coses que deies i és de nit amb tot el que m'obri. Molt bé. Per mi ja ho diré. El poema que més, o sigui, consideres que ha sigut el més, com, no difícil d'escriure, però un repte d'escriure. I ve un poema que no el vaig acabar fins una setmana abans d'enviar-lo a l'escrit definitiu. Sí, és un poema, mira, sí que a més, i va ser un vers robat. Li vaig robar el vers a un amic que va venir a veure'm a Nova York i va passar amb ells Nadals. I de cop va dir una cosa, estàvem al mig de la Quinta Avenida, o sigui, al mig de Nova York, i va dir una cosa, va dir, només cal veure un tros de cel, perquè li vaig dir a Nova York que quasi no es veu mai el cel, perquè és com que els edificis se't tanquen a sobre. I em va dir, ja, però alhora només cal veure un tros de cel per imaginar que hi ha la resta. I jo vaig dir, jo vaig treure el mòbil, vaig apuntar-ho les coses al mòbil i vaig dir, me la quedo. I això va ser per Nadal, el de Nova York. I una setmana abans d'enviar el definitiu a l'editorial, perquè clar, jo vaig enviar el manuscrit i després el procés d'edició, que jo vaig enviar el manuscrit al juny. Al setembre em van dir que el publicaven. I jo no vaig enviar el definitiu fins al gener. Llavors va ser el gener, final de gener, que estava a la platja, i vaig seure i vaig pensar, a veure, has de trobar, has de desencallar aquest poema, perquè era un poema que jo no estava contenta amb com estava i estava molt obsessionada. I em vaig adonar que era aquesta, aquest vers era la clau i a partir d'aquí vaig fer un parell de canvis, el vaig ajuntar al meu espai i vaig dir, vale, ja està, ara sí. Però sí, està per aquí, de fet. No sé exactament en quina pàgina. Això és una altra cosa que em va passar, em van enviar el poemari i em va fer tanta por trobar-hi una rada que no el vaig obrir fins fa poquíssim. Vaig dir, vaig pensar, ara sí, hi ha una rada, no la vull veure. És aquest, mira. Entra un rajolí d'aigua que es fa riu, ens fa bruta i mulla el tros de cel.
cantó fresc de la cova humida. Avui l'aigua duia una al·lusió perca, a qui agrada la foscor, i m'he decidit a parlar-te de les coses vives, de l'aigua que corre fora de les coves. Et dic que hi ha parets més fèrtils, espais amplíssims, corredors indefinits, avingudes colossals on només cal que et donin un tros de cel per imaginar la resta, on estrenaríem altres atmosferes. Però tu, que sempre crides quan l'aigua freda et toca els dits dels peus, ara els tens glaçats. I jo no tinc cap res. Molt bé. Va quedar molt bé aquest vers. Gràcies. O sigui, per mi, de fet, no descric una relació amorosa en cap moment, afortunadament, perquè amb l'arquitecte el que em va passar era que sí que clarament hi havia una part de l'arquitecte que era com poesia social, on sí que es parlava més d'una relació feminista amb el món, etc. I sí que hi havia una part que era clarament doncs, un intercanvi entre la relació amorosa. No? En aquest cas, la meva idea d'altres plagues és que les dues veus, la meva idea que s'entengués a compartir en espècie, hi ha moltes poemes que diu sentir que pertanyem a l'espècie esgarrada, no? I per mi la idea era com pensar una nova manera de relacionar-nos, no? Deixar enrere aquesta idea de que som éssers autònoms i independents que ens han posat al cap, sobretot des d'un sistema capitalista que diu que proveeix i que aquest Mr. Wonderful, no? Si no estàs vist perquè no vols, si treballes prou i ets prou independent i prou autònom tindràs èxit. Al final, ara mateix les persones que estan escrivint des de doncs, l'acadèmia i molts espais, no, el que estan plantejant-se són noves maneres de relació i una ontologia també nova, una manera de pensar-nos en la qual comencem i acabem en l'altre. Perquè al final és així, és a dir, estem interconnectats i allò que fem com a espècie marca la gent del nostre entorn. No? I per mi era molt important això, no? Aquesta vulnerabilitat. Pensar-nos en nosaltres mateixos i en relació amb nosaltres des de la vulnerabilitat que patim com a espècie. I per mi les dues veus que parlen, no, ara d'ara no tinc clar quina mena de relació tenen, però sí que tenia molt clar que compartien espècie. És aquesta idea, no? Pot ser una relació filial, pot ser una relació amorosa, pot ser una relació d'amistat. Hi ha aquesta efectivitat cap a l'altre en tant que ésser humà, no? En tant que amic, que família, que parella. I sí que m'ha servit per pensar moltes coses. Per mi, les altres plagues, les del segle XXI, són això, no? La incomunicació, el militarisme. I em va servir molt altres plagues per escanejar el meu entorn, la meva generació. Els meus amics, tots amb ansiolítics, amb antidepressius, patint d'ansietat, patint unes angoixes increïbles, explotadíssims de la feina, i per preguntar-me què ens està passant com a espècie, què estem fent per tots tan infeliços. I per mi ve d'aquí, no? De la nostra incapacitat per reconèixer que som vulnerables i per comunicar-ho. Acabem en aquestes angoixes, no? I crec que és el que la gent trobarà altres plagues. La gent últimament m'han dit, és un poema molt dur, quan he preguntat. Què tal? Què t'ha semblat? És molt dur. I penso, crec que tothom hi troba aquesta intempèrie, no? Aquesta sensació d'exposició i de vulnerabilitat. La culpa d'un poemari, això és la vida, no? Sí, exactament. És lucidesa, és lucidesa, no és un poemari pessimista, és un poemari que arrenca de la vida mateixa, no? Jo crec que sí, és el que intentava, no? No havia canalitzat les coses que sí que m'han preocupat molt a mi com a persona, observant el meu entorn i observant la societat i adonant-me d'aquestes plagues del 21 se n'estan emportant per davant. Mm-hmm. Per aquest intent que estem fent, no? de ser capaços de comunicar a l'altre, de dir, soc vulnerable i soc fràgil i se m'està menjant el sistema
i el ritme capitalista de producció i les noves efectivitats, que estan bé. Sí, sí. Això que tu ara preguntaves, és una pregunta que en realitat qualsevol obra literària autèntica, és un llibre de càrrec, és una novel·la de vampirs, sinó que estàs realment construint una obra literària amb sentit. No es pot dir ben bé, o no, jo crec que la paraula terapèutica no sé si és la més adequada, però sí que la literatura és un refugi, és un recer, on és un mirar des d'on comprendre't i per tant des d'aquest coneixement de tu mateix d'estar més en condicions de connectar amb l'altre, perquè si no és mera superfície, no? És anar corrent, no? Doncs passem davant dels altres, no? Quan realment vas més endins de tu és quan pots arribar més endins de l'altre. I diguem-ne, ja et dic, no sé si la paraula és terapèutica, però en tot cas el que sí que és, diguem-ne, és com la música és terapèutica, naturalment que pot ser la música terapèutica, la literatura és terapèutica, la música és terapèutica, vull dir, no només pels qui sentit Bach o Beethoven, per Beethoven o Bach, la música era terapèutica perquè, diguem-ne, permetia expressar les emocions que sentien dins de l'ànima més enllà del coneixement tècnic que es poguessin tenir. I el mateix passa amb la paraula, és una bona pregunta aquesta que has fet, però diguem-ne, jo no la respondria literalment, és terapèutic, diguem-ne que ens ajuda a viure, que ens ajuda a sentir més intensament, ens ajuda a sentir-nos més intensament vius, i per tant més a prop dels altres. A mi m'ajuda molt a entendre, o sigui, a mi de vegades quan no entenc una cosa com això, no? Com vaig tenir un moment de què està passant la gent voltant, per què les persones de 22 anys estan enfrontant, què està passant? No, 22 i 68, vull dir, i 89, vull dir, em preguntava què estava passant. I moltes vegades és a través de la poesia, la teoria és teòrica, vaig estudiar literatura, llavors sempre em passa, no? I quan no entenc alguna cosa vaig directe a la teoria, en aquest cas, com la Tiliana Cabarero. Vaig anar a aquestes teòriques feministes que estan pensant aquesta nova manera de relacionar-nos. I a partir d'aquí vaig tornar com a pensar ja a partir de la poesia, no? Sempre em passa això amb l'arquitecte, amb el meu primer poemari, vaig fer una cosa molt semblant. Per mi és una manera d'entendre'm. Però també sé que tot té un com un inici molt, molt naïf, al final és molt tonto. No ho sé, hi ha un poema que diu el de cada dia reculls una pedra i la guardes a la butxaca. Aquest poema literalment va començar quan vaig demanar una bota a la platja, que tinc un vídeo d'aquell dia d'ells recollint pedres, que és la mania. I jo entro a la mania de recollir pedres a la platja tota l'estona. I torna amb les butxaques plenes de pedres a casa. I recordo aquell dia, el vaig veure recollint pedres i vaig pensar en Virginia Woolf, que es va omplir les butxaques de pedres i es va llançar al riu per suïcidar-se. I en canvi, el Joel va arribar a casa i va posar a pintar-les i a construir coses amb aquelles pedres. I d'aquí va néixer com la idea d'aquesta cova, no? El poemari, si l'obriu i el llegiu, veureu que la cova és un espai que no queda clar si és un refugi o un espai opressiu. No queda clar si la persona està dins la cova i està per protegir-se d'alguna plaga exterior o si la plaga està dins la cova. És com... I jo volia mantenir aquesta tensió constant. I... Però clar, si em dius, té alguna cosa a veure amb tu? Doncs sí, va començar tot quan un dia amb una pot recollir pedres i jo vaig pensar, mira, en lloc de omplir-se les butxaques per tirar-se un riu, també les pots fer servir per construir alguna cosa. I a partir d'aquí doncs vaig començar a pensar, de vegades és una cosa tan naïf com aquesta, que et dispara una idea o una imatge i a partir d'aquí treus el poema i dius, vale, ja tinc una línia en la qual treballar. Sí, però no, jo crec que la paraula naïf potser és excessivament dura en relació amb això que dius, perquè és veritat que la imatge no pot ser més ingenua, no? Una criatura que sense més, però en el fons, diguem-ne, en aquests gestos més humils és on de vegades descobrim allò més profund de nosaltres mateixos, perquè aquest gest de recollir les pedres que les fan totes les criatures espontàniament o de tirar la pedra damunt de la superfície del
Són gestos que en realitat ens parlen d'alguna cosa que des de fa segles, des de que fa mil·lennis d'anys, duem dins nostre. I en aquest cas, potser, doncs, en fi, aquella... Tu, amb tu, allò que de vell t'envolta, no? I en aquest cas una pedra que et crida l'atenció perquè la trobes bonica o perquè la forma que té, no et pots estar, de dir, escolta, em la deixo ja, no. És com la flor que necessites, no? De, diguem-ne, te l'enduries, encara que no te l'enduguis perquè si no la mates, no? Però és aquest sentit d'acompanyar-se, en aquesta llibreria estem envoltats de llibres, no? I cadascú de nosaltres té la nostra biblioteca, no? I de vegades els llibres no és tant per llegir-los tots, sinó perquè t'acompanyin. És la sensació que a tu t'agrada estar envoltat de tot això, no? I amb les pedres també trobem aquesta, que és naïf, però jo, diguem-ne, reivindico, diguem-ne, la ingenuïtat, de gestos que nosaltres fem sense adonar-nos que en definitiva parlen del que som. No? Jo només volia dir que de veritat t'admiro la teva generació, la gent tan jove com tu i tan, amb tant talent que voleu expressar-se, us donen aquesta possibilitat que altra gent us pogués llegir, perquè jo també tinc filla amb la mateixa edat i és que jo estic patint que diuen sempre que la vostra generació és una gent només materialista, que no tenen no. futur, que, però és que sou talentosos i tenim, i de veritat que bravo, perquè m'ha encantat el que estàs fent, de veritat, i que tinguis molt, molt futur amb això, amb el que fas. Sí. Perquè de veritat, si tu ho pots transmetre també als teus amics, tota la societat serà millor, crec. Sí. Jo que som una generació molt precaritzada, de fet. Molt molt perduda, perquè anem perduts per la vida, vull dir. Molt precaritzada, però té raó ella, molt precaritzada, però molt talentosa, Té raó ella. És molt precaritzada, sí, vull dir, és veritat, i dramàticament i absurdament, perquè... Però és, vaja, jo ja ho he vist que us he parlat amb molta franquesa, diguem-ne, si no hi hagués estat ella, hauria dit el mateix, Diguem, realment no és tan fàcil dir si aquesta xicota que tenim aquí, diguem-ne, tingués l'anglès com a llengua, et sentiríem a parlar molt bé. Diguem-ne, és una escriptora important la que teniu aquí. I ella, d'això no s'ha de viure com un ensabonar-se, perquè això és un talent que tu tens i el que has de fer és com l'estàs fent, treballar-lo amb ambició i amb rigor, no? I realment la Laia és una escriptora molt bona i el que cal que tingui aquesta paciència, aquesta tenacitat, et sentirem a parlar molt de la Laia. Sí. O sigui que recordeu el dia d'avui. Jo segur que me'n recordaré.